A les nines també ens agrada la ciència. Objectiu del projecte: conscienciar la gent que les dones també poden ser científiques. El Dia Internacional de la Dona i la Nena en la Ciència, que se celebra cada any l'11 de febrer, va ser aprovat l'any 2015 per l'Assemblea General de les Nacions Unides amb la finalitat d'aconseguir l'accés i la participació plena i equitativa en la ciència per a les dones i les nenes, a més per aconseguir la igualtat de gènere i l'empoderament de les dones i les nenes. La ciència i la igualtat de gènere són vitals per aconseguir els objectius de desenvolupament sostenible. En els darrers 15 anys, la comunitat internacional ha fet un gran esforç per inspirar i promoure la participació de les dones i les nenes en la ciència. Tot així, les dones continuen trobant obstacles per desenvolupar-se en la ciència. Per exemple, Margaret Hamilton, la pionera de la programació que va dur l'Apol·lo a la Lluna, Halle Berry va descobrir el tractament contra la lepra, Ada Lovelace, la primera programadora en la història dels ordinadors, Hedy Lamar, inventora d'un sistema de codificació de transmissió que s'utilitza en el GPS. Els enllaços xifrats militars, la comunicació de la llançadora espacial en la Terra i la tecnologia Wi-Fi. Durant molt de temps, les dones no han pogut fer moltes coses, per exemple, votar o estudiar. Quasi tots els científics eren homes. Les dones havien de quedar a casa, cuidar els fills i fer net. Però, per sort, això està canviant i està més equilibrat. Si vols ser científica, no et rindis. Ser científica és fantàstic. Siguis el que siguis, o facis el que facis, Fes el que t'agrada. persegueix els teus somnis.